Podem fer moltíssimes coses, només necessitem una mica més de temps i comprensió. Treballem. Al cine, sí. Sí, jo soc de Terrassa, jo sí. Hasta a casa, anar a comprar, anar al parc i a la piscina. Tinc una discapacitat intel·lectual. El que m'agrada més és Macedònia. I m'agrada les coreografies, les veus. També m'agrada estar a casa, mirant el correu, mirant internet. O sigui, a l'hora d'anar a dormir, m'agrada escoltar música, em fico l'iPod, em fico coses. Ens costa més que la majoria, però amb esforç i paciència ens en sortim.